El nostre àmbit de recerca és particularment l'estudi de la conducta desinhibida i els trets d'impulsivitat, o sigui, de conductes impulsives mancades de control, la manca de control sobre la conducta impulsiva. És important fer recerca en aquest àmbit perquè la impulsivitat, la manca de control sobre les accions impulsives, formen part, són nuclears en bastants trastorns mentals i de conducta, com ara diversos trastorns de personalitat, conductes antisocials i conductes addictives, per dir alguns. Idealment voldríem trobar, i és el que estem investigant, mecanismes tant neurals, cerebrals, com mecanismes purament psicològics que intervinguin en diferents fases del desenvolupament. Això ho fem tant en models animals com en estudis amb humans, per contrarrestar l'aparició d'impulsivitat futura, diguem-ne, de conductes impulsives futures. I també, a partir d'aquí, això encara és una fita més difícil d'aconseguir, deduir o derivar possibles intervencions contra l'aparició d'aquests trets d'impulsivitat.